Avui serà un gran dia, aprofita'l. Per què hauries de comprar bitcoins? De fet, seria per què jo vaig decidir comprar bitcoins, i llavors explicant-te per què ho vaig decidir jo, potser et serveix a tu per esbrinar una mica més d'aquest món i potser entrar-hi. Primer de tot anirem a explicar què són els bitcoins, o més ben dit, les criptomonedes, que no són monedes que va portar en Superman del seu planeta natal, Krypton. Serien criptomonedes, no criptomonedes. El dia que vaig decidir comprar bitcoins, vaig arribar a casa i vaig dir, ja tinc bitcoins. De fet, no sé si ho podríem dir en plural. I és que els meus fills van dir, i això, i què és un bitcoin, no? I pam, explica això un nen de 5 i un nen de 10 anys perquè ho entenguin. Ho intento. Monedes virtuals, descentralitzades i amb seguretat encriptada. Ja ho tenim. Fàcil, no? Està entès. Comencem pel principi. Quan tu tens una cosa que l'altre vol, el que et surt de dins és intentar aconseguir-ho intercanviant alguna cosa, i aquest és l'origen de l'economia premonetària, l'intercanvi. L'intercanvi té una gran dificultat, que és que tot depèn de quan tu vols una cosa o quan no en vols d'una altra, i de les habilitats que tingui cadascú per fer veure que la vol o no la vol. Això significa que és difícil d'establir un preu, una tarifa, i per tant la negociació o l'intercanvi pot ser costós. Si tu tens vaques i jo tinc xais, quants xais són una vaca o quantes vaques són un xai? Depèn. Es feien intercanvis de tot tipus, evidentment també d'objectes per feina feta. Totes les poblacions del món feien intercanvis i totes en algun moment o altre van començar a fer servir monedes. Monedes com pedres, com petxines, com la dinastia Shang, com minerals, caps de bestiar, la moneda d'Índia, la rúpia, vol dir ramat, pebre, sal, salari, ve de sal, salarium, electrum, que sona així molt modern, podria ser un tipus de criptomoneda, segurament ho és el nom de la primera moneda encunyada. Sí, en català les monedes s'encunyen. Va ser el segle VI. A Lídia antiga, o Turquia actual, es feia amb una aleació d'or i plata, i es posava el segell del govern a cops de martell, no? Les monedes originalment tenien un valor intrínsec, estaven fetes amb materials de valor, amb metalls preciosos, en aquesta que hem parlat d'or i plata, i altres metalls, i normalment tenien el suport d'un rei, d'una dinastia, de l'emperador, del govern que hi hagués en aquell moment, aquella zona. La Xina va ser el primer lloc on es va fer la primera moneda de paper, i ja no tenia un valor intrínsec, sinó que era representació d'un valor amagat en un altre lloc i que el paper ho representava, i això va ser al segle IX. Les monedes, per tant, van anar evolucionant cap a aquests objectes que pròpiament no tenien valor, que no eren normalment or, plata, i això va començar a permetre tindre la representació darrere d'aquestes monedes amb l'equivalència amb or i començar a fer taules de traspàs de monedes, d'equivalències, i fer que una moneda valgui això i contra aquesta altra val això, i el que ara tots tenim molt clar, que un euro són tants dòlars o tants dòlars són tants euros. Els governs, per tant, tenien or. A Espanya hi ha actualment 282 tonelades d'or. Al Banc d'Espanya hi ha aquestes tonelades d'or, evidentment segurament és dels llocs més difícils de robar del món, tot i que tractant-se de qui es tracta, potser no ho seria tant.
Antigament aquestes peces d'or, aquests lingots d'or, donaven valor a la pesseta. Aquests lingots d'or, aquestes 282 tonelades d'or, representen més de 14.000 milions d'euros, que sembla molt, però no és tant, és només un 1% del PIB d'Espanya. Espanya fa molt de temps que es va vendre la majoria d'or que tenia. Espanya segurament, amb la història que ha tingut, tenia molt d'or guardat i ho ha gestionat molt bé. Va decidir que l'or no era rentable i que no valia la pena tenir-ne tant i se'l va vendre. On són els diners d'aquell or que es va vendre? No ho sabem. És Espanya. No ens emboliquem. Al final, la moneda no deixa res més, no deixa de ser res més que una cosa que donem valor entre tu i jo, que tenim un acord de que val alguna cosa, però tenim clar que quan arribi l'apocalipsi zombi, els euros deixaran de tenir aquell valor que ara tenim acordat que tenen, no? I ara tenim moltes monedes, com el dòlar, l'euro, la lliura, el ien, etc. I això és el que tenim, una moneda. Intentaré la resta de cosetes no extendre'n tant, perquè vam dir que això són monedes virtuals, descentralitzades i encriptades. Hem parlat de les monedes, ja sabem ara què són les monedes. Virtual, això no és tan nou. Segurament reps la teva nòmina o una paga que te la fa una empresa i tu la reps en el teu banc, i la veus a través de la pantalla del teu PC o del teu mòbil i, de fet, aquesta mateixa nòmina que veus allà és una línia, veus i et serveix per anar a pagar el vermut directament amb el mòbil i, per tant, tot això és una representació virtual de la moneda. El tema és que aquestes, les criptomonedes, no existeixen en format físic. Per tant, no només són una representació de la teva moneda física en estat virtual, sinó que pròpiament són virtuals i no existeixen en cap altra forma. Són encriptades, encriptació, seguretat, password, combinacions, frases secretes, la guerra freda, la CIA, agents secrets, encriptació. L'encriptador del Cèsar ja utilitzava un sistema per enviar frases o documentació o codis xifrats amb un sistema que era molt complicat i era aquell que canviava la lletra per la tercera de l'abecedari i, per tant, la A passava a ser la D, la B, la E, etc. I amb això canviava les paraules i et sortia una cosa que no es podia llegir i, donades les dificultats també de trobar gent que sabigués llegir en l'època, doncs tot plegat feia que fos un missatge indesxifrable. Evidentment l'encriptació ha anat evolucionant molt i ara pot ser tan complicada com complicada sigui de desxifrar, és a dir, no tenim límit de complicació i podríem estar fent un encriptat tan complicat que estiguéssim tota la vida per aconseguir encriptar-lo, el qual voldria dir que necessitem tota la vida per desencriptar-lo. I dèiem que les monedes, a més de monedes virtuals i encriptades, són descentralitzades. I descentralitzades és que no depenen de cap banc, de cap país, de cap empresa. Són lliures, són open source. Tothom pot formar part d'aquesta moneda i del manteniment d'aquesta moneda. No estan en un servidor, sinó molts petits ordinadors connectats que donen aquest servei. D'alguna forma, i simplificant molt, tots els que donen suport en aquesta plataforma, ajudant a que es puguin fer aquestes transaccions i tots aquests processos d'encriptació i desencriptació reben a canvi una paga que és una paga a través de la pròpia criptomoneda i són els que es fan la mineria de bitcoins. Tot això, tota aquesta gestió pot no dependre d'un únic servidor, no d'una gran empresa, sinó que pot dependre de tots aquests petits ordinadors a través de la tecnologia blockchain. No sé si aquesta explicació encara complicarà més l'explicació que estàvem fent, però per simplificar l'objectiu seria aquest. És com si en comptes tinguessis una llibreta al banc, en comptes de tenir la llibreta al banc, tinguessis un llibre comptable on tu
poguessis anotar tot allò que hi poses i tot allò que hi treus, aquest llibre, aquesta llibreta comptable fos compartida per tot el món i tothom pogués apuntar en aquesta llibreta què hi posa i què hi treu. I a més, aquest llibre seria totalment segur, totalment privat i totalment anònim, de manera que tu pots apuntar el que poses i el que treus, algú valida, perquè és segur que allò que poses i que treus sigui veritat, i a més tothom pot apuntar-hi sense que ningú sàpiga què hi ha apuntat. Ja ho he dit, que potser això encara ho embolicaria més. El 2009 va ser quan una persona encara desconeguda, utilitzant un pseudònim, Satoshi Nakamoto, sembla bastant pseudònim, no? Com et dius, Nakamoto? Vale. Es pensa que és un grup de persones els que van inventar el Bitcoin, però va ser sota aquest pseudònim de Satoshi Nakamoto i encara no se sap qui és o qui són aquestes persones. Des d'aquest 2009 han aparegut moltes altres criptomonedes, Bitcoin és la més coneguda, però n'han aparegut fins a 8.000 de diferents. El Bitcoin, l'Ethereum, el Polkadot, Stellar, Dogecoin, Cardano, en són algunes. Ja tenim una idea més bàsica, espero, del que és una criptomoneda i ara anem a veure per què tu hauries de tenir bitcoins o els meus motius per tenir bitcoins. El primer és el d'entendre i aprendre, el de saber què és això, i l'única manera de saber-ho és fent-ho. Si vols aprendre qualsevol cosa, l'has de fer, t'hi has de posar. I per tant, aquesta és la forma que tenim d'entendre aquesta moneda, tenint-ne, sent-ne partíceps i movent en aquest món. El segon motiu és la por de perdre tu. Por de perdre tu. La por de perdre tu, que en anglès es diu FOMO, F-O-M-O, Fear of Missing Out. És la por de perdre tu. Ostres, i què passarà si jo no hi soc? Un grup d'amics, aquells han marxat cap allà, me'n vaig cap allà, no sigui que s'ho passin bé i m'ho estigui perdent. Cap aquí, cap allà. No perdre tu. Realment no saps per què ho fas perquè tothom ho està fent. Deixes emportar, al final, si és una mica el que va passar amb el Covid, amb el paper higiènic, t'estan comprant paper de vàter, tots comprem paper de vàter, doncs escolta'm, deixa'm agafar paper de vàter per si de cas. Hauries també de comprar Bitcoin perquè és revolucionari. Si ets un antisistema o ets un simpatitzant del moviment, si estàs en contra del poder dels bancs, suposadament les criptomonedes són la moneda del poble, les han creat persones no vinculades ni a bancs, ni a empreses, ni a l'Estat. Després hem de posar-ho en dubte quan veiem que persones tan poderoses com Elon Musk fa un tuit i el Bitcoin es dispara. Però d'entrada les criptomonedes són independents dels estats i les entitats bancàries. Si tens estalvis, ho has de fer per diversificació, per posar... Escolta'm, la primera classe de màster te la feia la teva àvia, no posis els ous tots en el mateix cistell, doncs això. Si tens estalvi, diversifica i posa les coses en diferents llocs. I cinquè i últim motiu, són la moneda del futur. La moneda va cap aquí, les monedes tradicionals no tenen continuïtat, han anat evolucionant. Abans tenien una representació perquè l'Estat et donava una garantia de que aquell paper, l'Estat et garantia que aquell paper valia unes monedes, unes pessetes que equivalien a no sé quants lingots d'or que tenien guardats. Després aquell paper va deixar de valdre aquells lingots d'or perquè l'Estat no tenia aquells, no els tenia perquè Espanya se'ls va vendre. I ara estem en una situació en què tots estem d'acord que un paper que diu 5 euros o 10 euros o no sé què, doncs val allò i ho podem intercanviar per altres coses, però no tenim la seguretat que darrere hi hagi una garantia. Llavors, com que aquesta seguretat no hi és només un tema de confiança. I qui ens dona aquesta confiança? Qui ha generat, qui ha creat l'euro, qui ha creat el dòlar? Qui pot fabricar demà més dòlars o demà més euros? Tu? No. Pot ser el Banc Europeu, el Banc Central Europeu, el Fons Monetari.
internacional que generen més moneda i per tant la teva moneda baixa, no depèn de tu. La criptomoneda, en canvi, està fora del poder i per tant crec que anirà cap aquí. Tots podem tenir criptomoneda, les criptomonedes entre elles s'entenen, són segures, són molt més ecològiques, són la moneda del futur, per tant no te la perdis. Fins i tot el Burger King ja accepta bitcoins per pagar les seves hamburgueses, per tant no et pots perdre aquest moviment. Si t'he convençut, si t'ha agradat això que t'he explicat, pensa que és un mercat volàtil i per tu desconegut. Volàtil, desconegut, la combinació perfecta per perdre-ho tot. Per tant, abans mira, llegeix, aprèn, assessora't, mira quines criptomonedes t'interessen, quina wallet has de fer servir, a través de quin gestor o de quin trader les compraràs i el que hi posis que no t'hi vagi la vida. Recorda que somriure és gratuït. Moltes gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat, ja ho saps. Si encara no em segueixes, ho hauries de fer urgentment, l'altre costat, subscriu-te. M'encantarà rebre dubtes, comentaris, tant a través del blog o a través del mateix canal i no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Cuida't.